M'han dit que hi ha fantasmes aquí a la Beckett. Sí, n'està ple. Dia 3, coneixent teatres de Tria Teatre, i avui hem vingut a la Beckett. Tu recordes la primera cosa que es va programar aquí a la Beckett? Va ser una adaptació que va fer el José Sánchez Sinisterra de la novel·la Bartleby l'escrivent de Herman Melville. Una adaptació en aquell moment molt sorprenent i va ser un espectacle molt interessant i amb això es va obrir la Beckett. Del que queda ara fins que s'acabi la temporada, Sí. digue'm alguna cosa que diguis, ostres, Joan, això no t'ho perdis. Hi ha una cosa molt ambiciosa, estèticament parlant, d'un text superinteressant que ha escrit una dramaturga valenciana d'Alacant, que es diu Guadalupe Sáez. Tinc un bosc al cervell i que l'escenificació la dirigeix l'Alícia Gorina. I és una història sobre la desaparició, sobre la pèrdua. És com si agafessis el minut en què una mare perd el seu fill en un castell inflable i l'estiressis i el convertissis en una obra de teatre. Això sí que no us ho vull dir. Vale. Hi haurà sorpreses fins i tot tecnològiques. Vale. Sorprendrà, serà insòlit. Jo crec que se'n parlarà molt d'aquest espectacle. Té moltes ganes i vindrem seguríssim. M'han dit que hi ha fantasmes aquí a la Beckett. Sí, n'està ple. Però com no ha d'estar ple de fantasmes, un edifici que durant un segle va ser una cooperativa obrera de consum del barri de Poblenou, que es deia Pau i Justícia, on s'hi van fer tota mena d'activitats, des d'activitats culturals com teatre, dansa, però també festes de casament, mítings polítics, reunions clandestines. Tu diries que hi ha algú d'aquests valors d'aquesta cooperativa que també ressona amb la Beckett? Quan vam arribar, que aquest edifici estava en runes, es veia el cel, estava tot gairebé en risc d'esfondrament, vam trobar les traces de tres coses. D'un teatre, les traces d'un bar i les traces d'una escola. És el triangle que ens defineix, perquè és una intenció cultural i artística com és el teatre, però també una intenció de formació d'artistes, però formació de gent inquieta, de gent amb ganes de fer coses, de gent amb ganes de relacionar-se amb el món d'una manera determinada, amb sentit crític, etc. I un bar, que és una manera d'obrir-nos al barri, a la ciutat. Aquest bar, ja ho sabeu, hi pot entrar tothom que vulgui, encara que no li agradi el teatre, ja l'anirem seduint a poc amb una bona truita de patates. Això està esquitxat de vida, d'emocions, i clar, les emocions i la vida fan fantasmes.